Siempre me va a molestar la con que bello, pero si jugamos allí, atacamos ahí. Con lo cual, yo voy a estar enfocando esa portería, sobre todo. Es que no te, al Madrid no te escolas. Però és que Javi fa molts dies va dir intentarem fer un partit contra amb la Martina perquè és el nivell que us trobareu a punt de fer que no sabreu de fer aquests nens, de fer aquests nens. Ah, que tu vols dir que ens tocava el Madrid. A semifinal, clar, està tot muntat. Cruz, eh? Està tot muntat ja perquè passi el Barça, el Madrid, l'Atlètic de Madrid. Però que ens creuem amb el Madrid. El Madrid a semifinal. Sí, sí, per arribar a semifinals, sí, però la final... Sí, el creues amb el Madrid, l'Atlètico de Madrid, amb el, no sé si l'altre... El Betis. El Getafe, no? El Leganés també està. Sí, però no, els que no els coneixem, qualsevol d'aquests pot tenir un equipat de nens. Bueno, pues res, ja ens ho trobarem. Bueno, vaig a recollir aquest, que no sé si... Tot el bé. Estava subiendo, mirando por allí, siguiendo así, ¿no? Mirar aquí, bueno. 1-0. No veas a alguien que aplaude algo. Si no, preguntaré yo después. Sí. Ara pensava, Déu-n'hi-do, no? Ara vamos al vestuari. Bona. Ai, això era mig gol, si no pita. Sí, és que era bona. Era mig gol, Si no pita la falta, era gol. No, estic molt alt aquí. Si fossis més alta, sí. Jo pensava que m'anava a preguntar per aquí. Sí, tots, és que tots ens hem quedat igual. És que hi ha gent que no vive per anar a Mars. Jo ja l'he dit, que tu no tens interès. És que està molt mal. És com a fer.
Ui, no ha sortit, eh? Vinga. Ay, no. Em dóna la impressió que estem jugant com molt a plaer. Molt? A plaer. Sí. Però estem jugant just com comentàvem al No, estan jugant bé, trobo. Ai, aquestes pèrdues són... Ja està bé, ja, anau, tranquil. No sé si era fuera de juego. Vale. 2-0.
bé. No he sentit ara el nom. Podríem portar tres gols més, eh? Sí, sí, aquest regat sobrava. Sí, sobrava. S'ha marejat. Però que es tregui la tèrmica, és que està fotent una calor que mate. Alguna cosa m'ha dit que... Sí, no sé. Està jugant amb tèrmica, jo crec que és de la solanada, que es tregui la samarreta. Que fa molta calor. Que s'ha marejat el Jan o què? Sí, sí, és que quan estava jugant ja veia que s'estava agafant tota l'estona, s'estava aguantant el cap. Fa molta calor avui per jugar amb tèrmica. Que es tregui la tèrmica. És que... Jo li he donat més la bronca al meu fill perquè no es posava ni els pantalons tèrmics curts i ara veig que l'ha encertat ell, de fet. Segur que el Jan va amb tèrmica, a veure si és de la tèrmica, si té calor, pregunta-li. Són dos parts de 20 minuts, doncs... Sí, que està bé. Que estava una miqueta marejat, m'ha dit. No sé. Me he enterado cuando ha hecho el cambio.
Capitat penal. No falta. Uno. Vale. 3-1, mitja part.